Al cel hi trobem avions, ocells, però sabíeu que també hi circulen rius? Doncs just avui un riu atmosfèric arriba fins a la península Ibèrica. De fet, ja el podem apreciar clarament a la imatge del satèl·lit, on veiem aquesta forta intrusió d'aire subtropical carregat de molta humitat que ha viatjat des del Carib travessant tot l'Atlàntic fins a casa nostra. Però què és exactament un riu atmosfèric? Doncs és un flux estret i molt llarg de vapor d'aigua que recorre grans distàncies impulsat pels corrents en altura, especialment pel corrent en jet, que ens podem imaginar com una cinta transportadora de vapor d'aigua que fa que des de latituds més tropicals ens arribi aquesta humitat fins a Europa. A més, quan aquest riu carregat d'humitat topa amb la superfície, es pot alliberar en forma de pluges persistents i molt abundants. En el cas d'avui també tenim un altre protagonista, la borrasca Leonardo, que s'ha format i situat ja al nord de la península i que agafarà tota aquesta humitat i afavorirà les pluges persistents i continuades. Així que estigueu atents a avisos que hi pugui haver, sobretot al sud de la península, per pluges abundants, ja que tenim terrenys i rius força saturats de les setmanes que portem amb borrasca rere borrasca. A Catalunya, però, de moment l'afectació serà més limitada, però recupereu el paraigua de cara a demà i al cap de setmana.